és a mitjanit a Barcelona. Jo he fet el llibre per intervenir en un debat que és molt evident que s'està produint amb molta intensitat a Catalunya, que és el debat sobre les relacions amb la resta de pobles d'Espanya i les relacions que vol establir el poble de Catalunya amb la resta del món. Com en aquest debat que s'està produint sembla que només hi hagi dues opcions possibles, que és quedar-nos com estem o inclús anar una mica enrere, o fer un trencament total i avançar cap a un estat català independent, hi ha altra gent que tenim altres idees a aportar. Una d'aquestes és la del federalisme, que és la idea de cooperar per construir un espai comú des de la llibertat de cadascú. Una de les acusacions que es fa a la gent que es proclama federalista és que han descobert el federalisme. N'hi ha dues. Una és que s'han fet federalistes per compensar l'independentisme, per contrastar l'independentisme. Aquesta primera, en el cas del Partit dels Socialistes de Catalunya i d'altres forces d'esquerres, com Iniciativa, Esquerra Unida Alternativa, etc., és una crítica que és difícil de fer perquè són federalistes de socarrel. Vull dir, tots han escrit mil i una vegades sobre federalisme i han anat a buscar les seves arrels en Valentí Almirall, en Pi Margall i en una tradició federalista molt arrelada a Catalunya. Per tant, aquesta crítica, pel que fa al federalisme català, és molt desencertada. I pel que fa als federalistes que hi pugui haver a la resta de l'Estat... Sí, exacte, aquesta és l'altra crítica que et fan, que diuen que vosaltres federalistes però a l'altra banda no n'hi ha. Sí, jo diria que, primer, n'hi ha bastants a l'altre costat del Segre i de l'Ebre. I, en segon lloc, els hi passa, una mica com aquí, que tenen la boca una mica tapada per les respectives cavernes mediàtiques, tant la de Barcelona com la de Madrid, que es dedica a tapar la boca dels que tenen des d'Espanya una visió diferent del que hauria de ser, perquè jo conec molta gent que, vaja, són castellano-manxecs o són castellano-lleonesos o són d'on siguin i et diuen que reconeixen la realitat plurinacional de l'estat espanyol. El que passa és que no se'ls sent gaire o no es deixa que se sentin gaire. Però, per altra banda, com a segon argument o contraargument, jo diria que el moviment independentista no li ha fet gens de fàstics a la gent que s'ha convertit a l'independentisme per una raó purament pragmàtica en els darrers mesos. Doncs, com del que estem parlant és de solucions polítiques per als problemes reals i concrets que té la gent, i estem fent política i no un concurs, diguem, de coherència i de trajectòries, a mi em serveixen perfectament per construir un projecte federal la gent que arribi ara a la conclusió que el federalisme és millor que altres opcions. Hi ha diverses fórmules federalistes al món. Quina creus que és la que convindria a Catalunya? Bé, en primer lloc, jo vull dir que la mateixa existència de tantes fórmules federalistes, el fet de que cada país federal és en si mateix una forma de federalisme, és la millor prova de que funciona a la realitat de cada lloc. I no només això, sinó que també s'adapta a cada moment, perquè els federalismes de cadascun d'aquests països han anat evolucionant. Jo el que crec és que les definicions o les taxonomies entre diferents federalismes les han de fer els acadèmics després. També aquí diu que el federalisme és la carta amagada de l'independentisme, és a dir, que quan l'independentisme es demostri que no es pot aconseguir, potser l'opció és aquesta, apostar per un cert federalisme, sempre pensant en una òptica final independentista. Jo soc dels que crec que la finalitat és important i els federalistes el que volem és federar-nos. Volem federar-nos. No es tracta només d'una qüestió de que volem el màxim autogovern possible, que per aplicació del principi de subsidiarietat doncs també, sinó que també volem governar i prendre les decisions que han de servir per formar la voluntat comuna d'aquells amb qui ens federem. És a dir, que diguem, sí que és veritat que hi ha un tros del camí que teòricament es podria fer conjuntament, però la finalitat és notablement diferent. Federalisme asimètric, diuen. Aquest és el bo? Ja dic, les taxonomies aquestes entre el federalisme cooperatiu, el federalisme dual, el federalisme asimètric, són una qüestió molt acadèmica. La qüestió principal pels federalistes és ser capaços de trobar un punt d'acord en què totes les persones que volem construir espais comuns ens sentim còmodes i, evidentment, amb el màxim respecte a la llibertat de cadascun dels que ens federem. És una qüestió de diners o és alguna cosa més? Que a vegades sembla que estem parlant de diners.
Bé, sobretot en els darrers mesos el moviment independentista ha insistit molt en aquest argument. Però el federalisme no és una qüestió de diners, és a dir, implica, evidentment, una revisió dels sistemes, diguem, de distribució dels impostos, de gestió, de recaptació, etc. Tot el que es coneix com el federalisme fiscal. I per aquesta via pot suposar una via d'acord per solucionar algun dels problemes que Catalunya, evidentment, arrossega i que planteja amb molta contundència. Però no és una qüestió de diners. Per als federalistes, el federalisme és sobretot un principi d'organització social i només després és una determinada tècnica per organitzar un estat de manera que encaixi el millor possible la pluralitat i la complexitat. Però sobretot és un principi d'organització social que es basa en què tots i cadascun de nosaltres establim amb els nostres conciutadans aquells espais comuns des de la pròpia llibertat que volem construir per conviure en societat i per cooperar. Posats a buscar entrebancs o dificultats, hi ha qui entén que això del federalisme és una cosa com molt poc sentida, molt poc sentimental, que l'independentisme o patriotisme o nacionalisme són més viscuts anímicament, no? I el federalisme és una cosa com més una cosa matemàtica, quasi. Sí, és cert que això s'ha dit i en part és culpa d'alguns dels que promouen el federalisme només parlant de la qüestió de la tècnica legislativa, de la reforma del Senat, de si els parlaments de cada estat federat han de fer una cosa o una altra. Tot això és molt important, però el federalisme té una component també emotiva. Per la federació es van aixecar les barricades de la Comuna de París. Per la federació, la Vila de Gràcia ha alçat barricades cada 2x3 durant el segle XIX. Si un agafa el tren de Mataró a Barcelona o en el sentit contrari, que per cert és la primera línia de tren que hi va haver en aquest país, el que veu, si mira per la finestra, és el país federal, és el país de les cooperatives, és el país dels ateneus populars, dels casinos, com el casino de l'Aliança del Poblenou. Si un va a Molins i va al local de la Federació Obrera, està veient el país federal. El federalisme és l'emoció de trobar en l'altre un igual i voler construir amb ell alguna cosa, per molt que les diferències existeixin i, de fet, potenciant el dret a la diferència sense diferència de drets. Per tant, per la federació molta gent s'ha alçat i els que són federalistes convençuts creiem que respon molt a aquesta voluntat d'internacionalisme, d'universalisme, de trobar amb tots els altres congèneres una manera de conviure junts. Estem parlant bàsicament de federalisme Catalunya-Espanya, però Europa surt poc en aquest debat i possiblement també aquest federalisme en teoria es va cap a una Europa també com federal o confederada o així, no? I aquest terme també s'ha d'entrar en aquest debat, no? Sí, efectivament. És a dir, en el fons, el que fa el federalisme és dir, ja que hem de tenir un estat, no? Ja que d'alguna manera hem d'organitzar això per conviure, com a mínim tinguem-ne només un, i un estat plurinacional. Per tant, l'aspiració de tot federalista de debò és que els ciutadans es vagin federant els uns amb els altres i els col·lectius de ciutadans es vagin federant els uns amb els altres per arribar a la gran federació. La que tenim més a prop, per dir-ho així, i sent ambiciosos però no tornant-nos bojos del tot, és la Federació Europea. És construir una Europa realment federal. I això hauria de servir per construir una Europa política, que no fos només una sèrie de dictats sobre els límits que tenen els estats per fer la seva política econòmica, sinó que fos una Europa política i social. Per això volem l'Europa federal, evidentment. És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent.